el Cid viatja a les sabates del pallasso. Per què us penseu que són tan grosses? Fiqueu-vos dins les sabates d'un pallasso i ja ho veureu, ja ho veureu. El Cid, que només té una artista. Un artista que ens farà un número extraordinari d'habilitat, equilibri i força. Amb tots vosaltres, amb tots vostès, la Manolita! Un aplaudiment per la Manolita! La Manolita, la reina de l'equilibri! I en un circ molt gran em van explicar la història d'un faquir. Estava gritant: auxili, sisplau! Auxili, per favor, sisplau, veniu! Auxili! La pobra amazona gritava. Va ser el primer que va arribar a la rulot de l'Amazona. Va agafar l'espalmeta que il·luminava la seva rulot i va deixar una flamarada. La serp es va quedar mirant el foc, es va quedar mirant el faquer. I el faquer, amb un sol gest, la va fer fora de la rulot de l'Amazona. I vet aquí un malabarista, vet aquí un trapecista, aquesta història ja està vista. Al capvespre, les bruixes del circ volen amb monocicles. A vosaltres què us fa riure al circ? El pallasso? El pallasso de la blanca. Em referia sempre que era el pallasso seriós. Es pensava que feia riure els pallassos amablement. I també com si no hi fos. És clar, això el posava una mica trist. Casa del circ, a la lluna, sempre hi ha un fil. A cada gest que feia, li brillava més i més el seu vestit. Semblava talment fet d'estrelles. Aquell dia, la funció va ser un èxit. Però mira! I aquest és només un, S'ha d'estudiar molt, per aprendre tot aquest llibre. Català, francès, italià, xinès, àrab, matemàtiques... Posar un nas de pallasso que sempre portava a la meva butxaca. Des d'aquell dia vaig decidir que seria